sempre ha estat un bastant solitari. Estava a casa dibuixant, pintant i d'això. I moltes vegades la mare cridava un amic que tenien aquí a prop i li cridava i li deia: Josep, vés a veure en Manel de Dalt, fa una setmana que no surt, eh? I em venia a buscar i em feien sortir. Perquè jo pinto només pel color. Jo sempre pinto a tenor d'un color. I després d'allà en surten coses. Jo hi vaig molt pur. O sigui, no penso, faràs això, ni faràs allò, ni faràs allò. Surto amb una cosa que la començo en vermell i acaba en blanc. O viceversa. O acaba en blau. A mi dibuixar i pintar em relaxa molt. No penso res, deixo de pensar. Penso, faig allòs. Fa molt bonic de veure la dona. Una dona és una preciositat. El cos d'una dona, el cos de l'home igual, eh? Però els seus atributs no són bonics per pintar ni per esculpir. Jo prefereixo la dona. Jo sempre he preferit una dona que un home. I la dona és preciosa. El cos de la dona té unes modulacions, té unes coses que no d'aixòs. Cada quadre ha de ser un quadre, ha de dir una cosa. No ha de ser una còpia del natural ni d'això, no, no. Ha de tenir la seva cosa, ha de tenir la seva intenció, voler dir quelcom. Aquest quadre, fixa que hi ha molta llum, eh? El vermell. El vermell, per mi, és la força de la joventut. Eh? És la joventut el que té aquests anells, aquestes coses. Per això hi ha aquestes coses que surten al mig, veus? Que són, poden ser idees, poden ser desitjos, poden ser moltes coses, el que puguis imaginar tu. Imagina el que vulguis. Hi ha aquests reflexos, tot això és el que pot passar en la vida. Aleshores, La figura gran són colors de Setmana Santa, el morat i el negre. O sigui, si vols d'això, és la mort. El rellotge que porta la mà, estem condicionats tots per un rellotge. Tots tenim l'hora ja preestablerta. Ara no sabem quina, per això no hi ha busques. Després, la figura de la nena és una figura d'esperança, amb un verd d'esperança. I aleshores ve una cadira buida. Qui és que no tenim una cadira buida a casa? Que ens falta algú? No hi ha ningú. Allà es pot trepitjar aquell terra, aquest no. Aquest és un terra que és immaculat. Per què? Perquè no trepitja ningú. No hi ha ningú en aquesta cadira. No es pot embotar ni el terra. I una sombra negra, és un negre allà, que és la foscor total. I així explica el quadre.